Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som el UserLab de la Salle i som el primer laboratori de comunicació i experiència d'usuari d'usabilitat a nivell de Catalunya i a nivell estatal. Nosaltres el que fem és que qualsevol projecte de televisió interactiva, de pàgina web, algun electrodomèstic, ens fiquem segons la pell de l'usuari. Nosaltres podem testejar aquests productes i treure tota la informació que l'usuari necessita. I a partir d'aquí, les empreses el que fan és agafar els nostres informes, els nostres resultats i aplicar-ho en el seu producte. Llavors, el producte millora perquè l'usuari estigui més content a l'hora d'utilitzar aquests productes. Un producte no s'acaba amb el disseny, sinó que s'acaba amb una anàlisi previ de les necessitats d'aquest usuari. Nosaltres som com un pas més en el cicle d'evolució o de disseny d'un producte. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.